Per a controlar l'assistència de l'alumnat a classe podem utilitzar l'APP de la universitat. Accedim a la TIU i dins de la targeta virtual fes clic en Assistència. Selecciona l'assignatura que vols controlar i comença el procediment. En aquest apartat podem fer notes internes per a consum nostre propi. En aquest cas no anotem res, continuem i ja podem iniciar el control d'assistència. L'aplicació ens sol·licitarà permís per accedir a la ubicació del dispositiu i posteriorment ens demanarà connectar el Bluetooth. Els alumnes hauran de fer el mateix procés, accedir a l'APP, a la TIU i una volta dins fer clic en l'assistència i seleccionar l'assignatura que volen accedir. Si hi ha algun alumne sense l'APP UA, el que podem fer com a professors és activar el registre manual i introduir el DNI de l'alumne per a fer-lo constar en la llista d'assistents. I per als casos de docència online, o si l'alumne no té Bluetooth, ha d'introduir el codi que li passarà el professor. Finalment, quan acabem el procés, el sistema ens envia un correu electrònic amb un fitxer en format de full de càlcul, perquè puguem tindre tots els assistents de la sessió. A més, podrem consultar l'assistència en la targeta del meu alumnat en UA Cloud, apartat Assistència.